Més enllà de l'estètica, el més important d'aquest quadre és el seu material. Si ens hi fixem, la imatge del noi està projectada sobre uns 8.000 taps de suro, una autèntica obra d'art del reciclatge a càrrec de la Magdalena i el Raül, dos arquitectes especialment conscienciats, en donar una segona vida als materials de refús. Entendemos que hay una cantidad de materiales que surgen de los usos domésticos o no, que bueno, que necesitan poco, bueno, ver qué posibilidades tienen, que tienen muchas para generar otro tipo de cosas, ¿no? El corcho, la madera de las obras, muchas cosas, hay muchos materiales que pueden ser reutilizados para otras cosas, para otros fines, ¿no? El mateix afany té el Rafael, el conegut com a Ciruja de Buenos Aires. Ciruja vindria a ser el que coneixem com a drapaire, i ell està enamorat com ningú de la seva creació, la Templària de Llum, que li diu. Una escultura feta amb parts d'una moto abandonada, ferro forjat i altres elements, i amb un missatge molt crític. Bueno, está apuntado más que nada a la protección esta de la cual la mujer siempre tuvo que hacerse cargo, ¿no? En la humanidad. Entonces, siempre ha tenido que protegerse, por eso es su escudo. Y bueno, y esta es un poco, es un homenaje a la mujer, ¿no? Y a los cambios que están surgiendo ahora, que esperemos que esta obra pase a ser antigua, ¿no? Les obres que es mostren en l'edició d'enguany del Drap Art, el CCCB, converteixen residus en recursos per mitjà de l'art i, com la Templària de Llum, intenten transmetre un missatge crític vers la societat. Un nou exemple són les joguines de bressol, fetes amb llaunes de conserva. Com per il·lustrar la crueldat de nuestro mundo. Y también teniendo en cuenta que hay muchos niños de por el mundo que solamente tienen eso para jugar, tienen unas viejas latas de conserva. Que nosotros, nuestros niños, no nos dejaríamos jugar con esto. Tots podem tenir la nostra figureta amb cara de closca de pistatxo o la nostra peça de roba més contemporània amb tires de xancletes. Només, però, si tenim en compte que les coses usades encara tenen molt a dir.